I anem? No, que jo no hi vull anar. Tinc por que em treguin massa sang. Imagina't si passa això. Doncs si et passés això, quedaries arrugat com una pansa. Bueno, imagina't que em treuen sang i el plasma se'm queda al cos. Ah, llavors què? Llavors et quedaràs com un slime i de lo deforme que seràs no et reconeixerà ni te mare. Bon, ja està bé. Prou de tonteries. Hi ha gent que ens necessita. Necessita les nostres sang. A més, els bancs de sang estan en sota mínims. O sigui que ens necessiten. I jo no sé tu, però jo me n'aniré al cap a donar sang. Perquè ens necessiten. I jo salvaré una vida perquè he perdut la por. Tens raó. Donar sang és necessari. A part, jo sóc sang zero, així que puc donar a qui sigui. Doncs què, anem?